Millorar tecnològicament la producció de derivats làctics, crear 93 llocs de treball i beneficiar tota una comunitat de l'altiplà peruà, unes 2.000 persones. Aquest és el projecte solidari de la delegació terrassenca de la ONG Mans Unides per aquest 2014. Aquest cap de setmana les parròquies fan una col·lecta per finançar projectes de desenvolupament de Mans Unides. A Terrassa la campanya arriba a l'edició número 55 i s'han fixat l'objectiu de recaptar 57.600 euros. L'any passat el projecte terrassenc era la construcció d'un dic de contenció per retenir l'aigua de la pluja a una zona aïllada de Mauritània. Es van aconseguir 55.000 euros. En aquests dies claus, les delegacions de tot Catalunya fan activitats de sensibilització. La germana teresiana, Anna Montserrat, una missionera que va començar a voltar pel món amb la Guerra dels Balcans, és el testimoni de l'organització a Terrassa. Montserrat ha treballat també al Brasil, a Angola i a Haití. Després va tornar a Espanya, concretament a Pamplona, on està donant suport a col·lectius d'immigrants i gitanos. Todo esto te ayuda de verdad a darte cuenta de que tienes que hacer algo, pero tienes que hacer algo pacíficamente y es preparar a una población para ser adulta. Y cuando decimos adulta, para reclamar los que son sus verdaderos derechos y su verdadera dignidad. Y hoy estos sujetos són agents de canvi. La campanya general de Mans Unides per aquest 2014 porta per lema Un món nou, projecte comú i se centra en el 8è objectiu del mil·lenni, fomentar una aliança mundial per al desenvolupament. L'any passat a tot Espanya Mans Unides va recaptar 48 milions d'euros. El 85% d'aquests fons es destinen a projectes.